manifestar com a alcalde de València la satisfacció per la celebració d'aquest event en la ciutat. A nosaltres ens sembla molt important treballar concretament pels llacs, pels marjals, per les zones humides, perquè pensem que és un element fonamental per a respectar la biodiversitat, per al tema de les llagunes. Ho dic avui, que ha eixit concretament un informe de la ONU en el qual hi ha una amenaça de pèrdua d'un milió d'espècies. Pensem que és fonamental concretament el respectar aquestes zones amb tanta biodiversitat.